Bon dia a tothom, benvinguts al tercer seminari d'Ecologia Política e Conflictes 2021. Avui tenim una sèrie de presentacions que han participat els alumnes d'Usos Humans del Sistema Terra de la Grau de Ciències Ambientals. Són conflictes que ens donaran una visió de com es desenvolupen els moviments socials enfront a agressions al territori i de diferents disputes pels recursos naturals. I us venim a presentar aquest conflicte, que és una iniciativa legislativa popular. Aleshores, això és com està estructurada la nostra presentació i començarem parlant de què és un conflicte ambiental. Aleshores, és un conflicte social on la problemàtica en disputa té a veure amb la qualitat de vida de les persones o les condicions ambientals. És una controvèrsia on estan almenys dos grups involucrats i que persegueixen metes incompatibles. I aquí veiem dues fotos on s'estan queixant. Llavors, els conflictes que tractarem són la massificació del turisme, que això provoca un perill per les espècies protegides que hi ha al parc i els recursos ambientals. Llavors, la manca d'una legislació adequada, ja que el 2016 el Pla Especial de Protecció del Montseny del 2018 es va anul·lar. I actualment la legislació és la del 1977 i, òbviament, necessitem un nou marc normatiu. I llavors, greus impactes econòmics, com seria la pèrdua del sector primari i economia local, i llavors ecològics com conflictes paisatgístics, degradació del sòl, pèrdua de biodiversitat i més. Vale, doncs aquí hi ha una petita cronologia de com ha evolucionat la legislació ambiental dins del Parc Natural del Montseny. Aleshores, com ha dit la Marina, el 1977 es va aprovar el primer pla especial per part de les diputacions de Barcelona i Girona, perquè són les dues diputacions implicades en el conflicte, perquè són les que gestionen el parc natural. Aleshores, el 1987 el Montseny va esdevenir un parc natural i després, el 2008, es va fer un nou pla especial per la protecció del medi. I llavors aquest pla es va anul·lar el 2016 i això va provocar el conflicte que hi ha actualment. Aleshores, es va crear la ILP, que és una iniciativa legislativa popular, que és la manera que tenim la ciutadania de proposar lleis al Parlament de la Generalitat i que es facin efectives. Aleshores, actualment aquesta proposta de llei ha estat acceptada, però ara s'estan recollint firmes, o sigui signatures, des de la ILP Montseny, perquè aquesta legislació entri al Parlament a discussió i s'aprovi definitivament. Vale, aquí veiem els actors que estan involucrats en el conflicte. Per començar, la Diputació de Barcelona i de Girona, que són les que gestionen el parc i que en teoria són administracions que coneixen més a la gent i coneixen més les realitats territorials, doncs aquestes no estan fent res per protegir doncs, aquest Montseny, no? I llavors en marró tenim la resta d'actors que estan doncs, en contra d'aquesta no legislació, no? I com són per exemple les coordinades per la salvaguarda del Montseny, que són un grup ecologista nascut en 1986, Ecologistes en Acció, DEPANA, Seu Birwhite, els Minyons Escoltes i Guies de Catalunya i també els Escoltes Catalans i el Centre Excursionista de Catalunya. I tots aquests doncs, també estan com units amb la ILP del Montseny, que estan buscant, com ha dit la Marta, doncs, signatures perquè arribi a la Generalitat. En quant a la qüestió territorial, ILP Montseny pretén augmentar el territori del Parc Natural. En verd tenim la línia que ocupa actualment aquest Parc Natural i aquesta línia que es veu per fora seria l'ampliació proposada per aquesta proposta legislativa popular. Llavors, tema biodiversitat en el parc natural, hi ha quatre espècies clau en perill d'extinció, dues de les quals són endèmiques del parc, és a dir, que només les trobes en aquesta zona, i dues altres
tot i que les trobis en els Pirineus, la gran majoria de la seva població està dins del parc, per tant, és molt important la conservació d'aquest territori per a aquestes espècies. Bé, i a part d'una pèrdua de la biodiversitat, aquesta massificació del Montseny també porta una pèrdua del sector primari. Com podem veure aquí, bueno, hi ha dades només fins al 2001, però ja des del 1981 hi ha hagut una reducció d'aquest sector primari. I a més podem veure com el percentatge de la gent que es dedica als serveis ha anat augmentant el temps, perquè doncs, ha augmentat el turisme, molta gent que va fer turisme al Montseny, doncs la gent es dedica doncs, a això, al turisme. I això. A la crida de la Generalitat que declara Parc Natural és del 1985, però el pla especial que el regula és de l'època franquista, el 1976 i 1977. Aquesta regulació no recull les diferents directives europees i internacionals de protecció que s'han desplegat en aquests últims anys i que inclouen la preservació d'aquest massís, com la xarxa Natura 2000 o la reserva de la biosfera de l'UNESCO. Llavors, el que s'està fent ara com a resposta a la massificació ha sigut reforçar les mesures per evitar aquestes conductes incíviques, ja que les mesures i actualment no són efectives. Llavors, el que s'està fent és incrementar el nombre d'informadors amb l'objectiu d'informar els visitants de la normativa a l'espai perquè no repeteixin conductes com l'estacionament de vehicles en espais restringits, el reforç de la senyalització i una realització d'una campanya cívica que es difondrà a través de mitjans i de les xarxes socials. Llavors, per últim, ens volem informar, la ILP Montseny té una pàgina web, que es diu ilpmontseny.cat, on hi ha tota la informació, les persones individuals es poden fer federatives i voluntàries en el projecte, i a més hi ha diversos punts per tot Catalunya on es pot signar. S'ha de signar presencialment, no es pot fer a través d'internet ni de cap pàgina web. Llavors, aquí hi ha molts punts i també hi ha punts al Delta de l'Ebre, a Tarragona i a Lleida. I bueno, això, que us animem a que signeu. A més també hi ha associacions com el Biplana, com Minyons Escoltes, Escoltes Catalans i Centre Excursionista, que van fent petites signatures. Si teniu al vostre poble o a la vostra ciutat alguna d'aquestes associacions, us podeu posar en contacte amb elles i signar. I això és tot, moltes gràcies. Com que sabeu, la CNSEC és la causa de que la contaminació si puja des de Barcelona s'estanqui a la plana de Vic. Però no és la contaminació d'Espanya com un problema, sinó que també són la contaminació acústica i lumínica i la pèrdua de biodiversitat, tal com expliquem en el vídeo que hem preparat i que ara us hi ha parlat. Osona porta anys patint les conseqüències de l'alta contaminació que hi ha a Barcelona. Després de la construcció de la C-17, la contaminació que puja de Barcelona acaba quedant estancada a la plana de Vic. La carretera de la C-17 no només afecta sobre la contaminació atmosfèrica, sinó que també causa contaminació lumínica, acústica i una pèrdua de la biodiversitat de la zona. Aquesta és la història. En el moment de la construcció de la C-17, Catalunya estava vivint un moment pròsper, tant per l'entrada de la Unió Europea com per l'aproximació de les Olimpiades. Per aquesta raó, durant el juliol de 1980 es va construir la N-152, que posteriorment es va anomenar C-17, amb l'objectiu d'enllaçar França i el centre de Catalunya amb Barcelona. El 1980, un estudiant de química va mesurar la qualitat de l'aire al municipi de Manlleu, Osona, i va trobar problemes d'òxid de sofre a causa dels combustibles fòssils. Més endavant, el 1970 Barcelona va instal·lar analitzadors automàtics i l'any 1996 va començar a haver una marca d'ozó. Però no va ser fins al 2003 que la Generalitat va aprovar mesures d'impacte ambiental que incloïen registració, adequació paisatgística i instal·lació de pantallaments acústics. El 2017, any que es van superar els llindars màxims de contaminació atmosfèrica durant 14 dies, a Osona es va haver de recomanar els esforços de l'aire lliure i va començar la participació de dos sectors com ara el grup de defensa del CERN.
L'estiu de 2019, Osona va superar els 240 micrograms partits metres cúbics d'ozó i va ser l'any 2020 quan es va aplicar el pla d'actuació de la mesura de la qualitat de l'aire i l'Organització de Barcelona per tal de reduir òxids de nitrogen que es transporten cap a la zona de Vic amb la marinada. Entre els altres promotors del conflicte trobem els ajuntaments de la zona, que estan a favor de les reformes de la carretera C-17. A més, els grans treballadors que també es posicionen a favor perquè si la C-17 no existís, molts haurien de marxar a Barcelona per continuar treballant. També hi ha l'associació Xarxa C-17, que és un espai de trobada de tots els actors implicats en el desenvolupament econòmic i social del territori. En el rol d'opositors trobem el grup de defensa del Ter i diversos grups ambientalistes, que es posicionen a favor de buscar solucions i a favor de les reformes de la C-17, sempre i quan aquestes siguin també millores per al medi ambient i l'ecosistema de la zona. El Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya actua com a mediador del conflicte, es posiciona a favor de reduir les emissions i troba solucions a problemes per evitar que la problemàtica incrementi. Finalment, com a actors divulgadors, trobem la premsa i les estacions d'observació de la qualitat de l'aire, que s'encarreguen de recollir dades i informar la població. A Osona es troba un dels nivells de contaminació per ozó més preocupants d'Europa. Aquesta contaminació és principalment estacional, però la resta d'any la zona continua estant afectada per problemes com ara la contaminació lumínica i acústica. Aquest ozó és fruit d'una reacció química. Els òxids de nitrogen que s'emeten a l'àrea metropolitana de Barcelona, ja siguin causats pel trànsit o per la indústria, reaccionen amb la llum solar i acaben generant partícules d'ozó. La marinada i la C-17 transporten la pol·lució cap a la plana de Vic. Per això, la construcció de la C-17 ha fet augmentar la contaminació per ozó lumínica i acústica a Osona. En els últims anys, en aquesta localització, s'han superat els llindars de l'alerta d'ozó troposfèric, comportant així un risc per la salut de la població i per a les collites. La il·luminació de la C-17 també ha comportat problemes de contaminació lumínica. S'estima que més del 80% de la població mundial no pot observar el paisatge que ofereix la nostra galàxia a causa de la contaminació lumínica que provoquem. La C-17 ha de ser una zona molt transitada, és una zona amb molt soroll i s'estima que a l'any circulen al voltant de 90.000 cotxes i s'espera que en els pròxims 10 anys hi hagi un augment fins als 100.000. Al llarg del recorregut de la C-17 no hi ha una població que tingui menys de 54 decibels. En general, els sorolls que superen els 70 decibels són perjudicials per la salut dels humans i poden causar problemes. Tot i que la majoria de les poblacions no superen aquest llindar, hi ha 217 poblacions que sí. D'aquesta manera, les zones del voltant també tenen uns nivells semblants i afecten els animals de la zona de manera similar als humans, o en certs casos de manera més negativa. La construcció d'aquesta carretera i les activitats que s'hi duen a terme posen en perill la biodiversitat de la zona, causant la destrucció i la contaminació de l'ecosistema. Els animals que hi viuen es veuen obligats a buscar-se un altre hàbitat. A més, cada any se'n registra la xarxa de vies interurbanes de la Generalitat de Catalunya una mitjana de 1.067 accidents, en què es veuen implicats animals un 7%, dels quals causen víctimes. Alguns dels animals de la zona de la C-17 que es veuen més afectats serien els senglars, els cèrvols, els conills, les llebres, les guineus, les mosteles, les fagines i altres animals. Després d'haver explicat el nostre conflicte, nosaltres el que hem pensat és alguna solució que podríem dur a terme. Per evitar una mica la contaminació acústica, podríem haver fet un revestiment a la C-17, és a dir, crear una estructura perquè eviti el soroll i eviti també els accidents amb animals i que dificultaria el pas d'aquests. Després, plantar més arbres i la vegetació al costat de la carretera, ja que els arbres actuen com una illant de so, i a més dificultaria l'erosió del terreny. I a més, l'intenció principal és reduir la reducció d'emissions i per aconseguir-ho ja s'està implementant un sistema d'etiquetatge ambiental als cotxes, dels quals alguns cotxes poden circular i altres no. I aquí us hem posat una foto del nostre pòster on es veu reflectat tota la feina que hem anat fent aquests dies i bueno, veiem la taula d'actors, és cronològic, i ho hem plasmat aquí. Bé, això és tot, moltes gràcies per haver-ho. La Laia, el César i jo, l'Ester, i us presentarem el nostre conflicte, que és la contaminació del riu Ripoll. Aquí teniu el nostre índex. Aquí tenim el nostre índex de forma sistemàtica. Començarem amb una petita introducció, seguirem explicant la problemàtica, després continuarem amb la cronologia, el mapa,
els actors que estan dividits en tres subapartats, amb les classificacions segons els recursos, la classificació segons el rol i les relacions. Finalment, seguirem amb el context actual i acabarem amb les conclusions. Vale, doncs el recurs afectat és l'aigua del riu Ripoll, i el riu Ripoll comença a Sant Llorenç de Savall, a la Serra de Granera, i va passant per diferents poblats, com seria Castellà, Sabadell, Barberà, Ripollet, Montcada i Reixac, i finalment a Montcada i Reixac desemboca el riu Besòs. El problema que hi ha és que a principis del segle XX, amb l'inici de la Revolució Industrial, es van començar a introduir fàbriques a la vora del riu o molt a prop, i el problema era que abocaven les aigües residuals directament al riu sense depurar-les i sense tenir ningú filtre. Llavors el riu es va contaminar molt, va afectar molt els ecosistemes, i també un altre problema és que va haver una sobrepoblació per aquesta revolució industrial. La gent venia aquí a treballar i llavors, com que hi havia una sobrepoblació, no hi cabien tots a les ciutats i es van començar a construir coves habitades al marge del riu, que també la gent d'allà contaminava el riu netejant la roba o utilitzant l'aigua com a ús domèstic. Vale. Yo os voy a explicar la cronología, y como ha dicho Esther, a mediados del siglo XX hubo un aumento de las industrias y se concentraron en la zona de Sabadell y de Castellar, y esto provocó un aumento de la población de un 60% en la zona. Por lo tanto, en 1958 el Ayuntamiento de Sabadell decidió construir viviendas y barracas en la zona, creando las poblaciones de Torrejón y el Campus de Lén, para evitar que en el caso tuviera una riada fuera un accidente muy grave. Y de 1996 al 2004 se hicieron estudios de calidad del agua por el grupo ECOVID de la Facultad de Ecología de la UBE y publicaron los resultados en 2010. Y en 1999 el Ayuntamiento también de Sabadell, financiado por la Unión Europea, invirtió 12 millones de euros en la construcción de una depuradora y otros 18 en mejoras. Y en la actualidad siguen habiendo más estudios y más mejoras. Com podeu veure, aquí tenim el mapa de problemàtica amb una escala de 1 per 156.250. Com podem veure, hi ha una zona de color vermell amb una icona d'una fàbrica. Aquí és el polígon industrial de Castellà del Vallès, on estan les fàbriques tèxtils que han contaminat el riu Ripoll. En color blau fort, no, podem veure remarcat el riu Ripoll i més a baix la seva respectiva icona. I si seguim, veiem una zona de color groc amb una icona d'una personeta que representaria la zona de l'activitat humana contaminant. Vale, pues yo les explicaré cómo hemos clasificado los actores según los recursos que estos han utilizado. Bueno, hemos clasificado en cuatro tipos: los económicos, los legales, los cognitivos y los políticos. Vamos a destacar los más importantes, como es el caso de en recursos cognitivos tenemos la Agencia Catalana del Agua, el Instituto de Investigación de la Biodiversidad de la Universidad de Barcelona. O sea, serían como actores que han buscado información para tal de dar respuesta y decir lo contaminada y la calidad del agua que hay en el río Ripoll. Luego en recursos económicos también tenemos en los ayuntamientos y la Generalitat de Cataluña, que son los que dan el dinero para tal de que se solucione este problema. Y luego, bueno, pues en legales vuelven a repetirse algunos actores y en políticos lo mismo. Vale, y en cambio los que controlan este recurso natural, que sería el agua y el sol del río Ripoll, serían los que han utilizado básicamente este recurso, como la industria llanera, como han explicado mis compañeros, y Ambiental Ripoll, que sería una asociación que ha ayudado a que se intente solucionar este problema, y la población. También los hemos clasificado según el rol que tienen, por ejemplo, promotor, iniciador, opositor, habilitador y mediador. Y básicamente tenemos opositores, que serían los que se benefician de que haya este problema y que no quieren solucionarlo. Luego, los iniciadores, que son los que han iniciado este problema. Los promotores, que son los que han visto que hay este problema y quieren solucionarlo. Habilitadores, pues serían los que han buscado información para contrastar, o sea, para enseñar que sí que hay un problema. Y mediadores, que serían pues esos que quieren solucionar tu problema.
Bé, com podem veure aquí, hem fet una petita gràfica indicant les diferents relacions entre els grups d'actors del nostre conflicte. Com podeu veure també, les relacions solen ser o dolentes o neutres, però nosaltres destacaríem entre els actors opositors i els habilitadors una petita diferència, perquè els opositors solen ser les indústries i aquests tenen més poder econòmic i també de moviment de masses, perquè els habilitadors els ajudin a ells. En canvi, a nivell social no tenim aquest factor econòmic que ens ajudi a millorar les propostes i que siguin escoltades. I bé, el context actual és que la contaminació s'ha reduït força al riu Ripoll, i això també té a veure amb que les empreses es comprometen cada vegada més en l'aspecte ambiental, ja que reben ajudes econòmiques per part dels governs, i també perquè hi ha molta pressió de la ciutadania, ja que cada vegada veu més una tendència al consum més eficient i més responsable ambientalment. Encara així que seguim millorant, aplicant mesures proteccionistes tant al riu Ripoll com a altres ecosistemes. El riu Ripoll és un recurs natural que cal conservar i que ha estat contaminat per dos agents, sobretot la indústria tèxtil de Castellar del Vallès, a la qual abocava tots els residus directament al riu sense cap mena de filtres, i l'activitat humana causada per les barraques, les quals no tenien aigua corrent. Aquesta contaminació ha tingut conseqüències sobretot en la salut de la població i en la biodiversitat del riu. Actualment ha disminuït la contaminació gràcies a òrgans de control i lleis ambientals, però es segueixen requerint mesures perquè la descontaminació del riu sigui total. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat. Som el grup de la Mariona Osius, l'Helena Cardona, la Núria Pla, la Selene Largo, la Joana Minovis i jo, la Marca Parrós, i venim a presentar el conflicte que s'està donant de contaminació que s'està donant al llac de Sanàbria. Bé, aquest és com està organitzada la nostra presentació. Començarem amb una petita introducció amb cronologia i història, comentarem els actors i els rols, la problemàtica i la conclusió a la que hem arribat. Vale, sí, se'm funciona. Com a introducció, diguem més que res que el llac de Sanàbria és com el llac més gran de tota la península Ibèrica, que té origen glacial i és com de gran importància. Llavors, és per això que està dins de la xarxa Natura 2000 i també són altres zones protegides, com ara podrien ser l'IC o ZEPA, que són, per exemple, les zones d'especial protecció per les aus, i l'IC i les seves sigles són, bueno, lugar d'importància comunitària. Llavors, a part d'això, el llac de Sanàbria, com diu el propi nom, doncs està en el poble de Sanàbria, que està, bueno, aquí es veu, que està a la província de Zamora, que aquesta província doncs està a la comunitat autònoma de Castella i Lleó. Llavors, és important per aquesta problemàtica saber que la gestió d'aquest llac la fan tant la Diputació de Zamora com la Junta de Castella i Lleó. I a més està com protegit entre cometes, ja després veureu el perquè de les cometes, per la Confederació Hidrogràfica del Duero. Vale. Bueno, així com a resum de la història, Fa molts anys ja que els pobles del voltant de Sanàbria van començar a abocar moltes aigües residuals en els rius. Llavors, què passa? Que aquests rius acabaven desembocant al llac i feien que la contaminació s'acomodés en el llac. Llavors, el que van fer, l'any 2002, embarcar un fons europeu per tal de construir unes depuradores per purificar aquesta aigua. I, bueno, perdó. Cal dir que aquest fons europeu estava destinat expressament per aquestes depuradores. El que passa és que molta gent la gran majoria de gent no sap per què van destinar, però finalment no va ser per aquestes depuradores, sinó que van ser només com les restes del que va quedar d'aquests fons que van anar destinats a les depuradores. Vale, aleshores, aquí és com arriba el problema, que era que les depuradores mai no havien funcionat. Aquestes depuradores no tenien ni motors ni hi havia el manteniment per mantenir-les,
Tampoc hi havia xarxes de sanejament que servia per processar les aigües residuals i fecals que s'abocaven al llac, i això era inexistent. Aleshores, totes aquestes aigües arribaven al llac passant per suposats controls que tampoc existien, i l'empresa Laboratorio Limnológico del Lago de Sanabria feia certificats des de fa anys del bon estat del llac que es pot arribar a concloure que eren falsos. Aquest laboratori justificava el possible deteriorament justificava que el possible deteriorament es pogués donar degut al canvi climàtic i als incendis forestals. Vale, aleshores, l'any 2017, la Junta de Castilla i Lleó, mitjançant un concurs de licitació, va escollir un candidat entre un grup d'empreses i la guanyadora va ser Signer Trawler. La seva proposta era fer un vaixell que representaria el servei turístic i també serviria per fer un seguiment científic sobre el control de les aigües paral·lel al del laboratori. Que, com he dit abans, era comprat i era tan fals com les depuradores. Es va saber que aquest concurs havia estat falsejat, ja que el document on hi havia les condicions del concurs ja es va colar el nom de l'empresa guanyadora abans que es fes el concurs mateix. Aleshores, com va sortir la llum aquest frau, es va fer un nou concurs on va guanyar el projecte d'Elio Sanabria, que era un projecte d'investigació i ecoturisme que va fabricar el primer catamarà eòlic solar de tot el món. Vale, entonces el compromiso de Elio Sanabria y la independencia con la que estaban actuando hizo que los promotores de este conflicto quisieran como quitarse del medio este proyecto porque no les interesaba. Entonces en 2010 una persona que estaba dentro de los promotores se hizo pasar como profesor de la Universidad de Salamanca y realizó como una recogida de firmas entre la comunidad científica como diciendo que el proyecto afectaba al estado del lago y que el barco que contaminaba. Entonces no va a triunfar porque no tenía las pruebas necesarias y más adelante, en 2012, Elio Sanabria siguió con sus investigaciones de la calidad del agua y el análisis del fitoplancton y sacaron la conclusión de que había unas algas diatomeas, que son estas de aquí, que lo que hacían era afectar el deterioro del lago, como por ejemplo aquí se ve que causaban la muerte de muchas especies. Elio Sanabria, desconocedoras de toda la trama de corrupción que había detrás, pues avisaron a la Junta de Castilla y León y a la Diputación de Zamora de cómo estaba el estado del lago. Entonces, esto sirvió para poner en aviso a los promotores del conflicto y a todo aquel que intentaba averiguar qué había detrás o el estado del lago, pues lo intentaban boicotear o atacar de alguna manera. Y más adelante, después de todo esto, dos trabajadores se infiltraron dentro de Elio Sanabria, del proyecto, y empezaron a realizar informes falsos con los que al final acabaron denunciando a este proyecto de Elio Sanabria como ataque al medio ambiente. Vale. Després, doncs, es van fer uns estudis que eren uns estudis verdaders, en els quals es va veure doncs, el mal estat del llac. Però la Junta de Castilla i Lleó i la Diputació de Zamora van voler fer la vista grossa i van ignorar, i el llac continuava igual de malament. Com que la gent insistia, el que va fer és que el president de la Confederació va anunciar que es faria un gran estudi, el qual va costar 1,8 milions d'euros a la població, però aquest estudi va ser un altre mentida. I l'estudi va donar les conclusions de que el llac estava superbé. A partir del 2019, per art de màgia, van començar a desaparèixer les algues. I la gent es pensava doncs, que les aigües tornaven a estar sanes. Però no, es va fer un estudi i es va veure que no, que sinó que el que havia passat és que s'havien posat herbicides, que això el que fa és eliminar les algues. O sigui que el llac estava molt més contaminat del que havia estat. I just ara, a l'actualitat, s'està començant a mirar com poder fer front al problema de les herbicides. Bye.
D'acord. Els actors i els rols que tenen dins del conflicte, els actors els podrien dividir en aquests quatre grups, d'acord, que serien promotors, afectats, reguladors i d'altres que no hi participen activament, d'acord? Tindríem, dins del grup de promotors, serien els que estan causant aquesta contaminació, seria la Confederació Hidrogràfica, la Junta de Castella i Lleó i la Diputació de Zamora. Després, dintre del grup dels afectats, bé, tindríem principalment la qualitat de l'aigua, que seria en major grau, la que està més afectada, després la fauna i sobretot la indústria de la pesca, que bé, la indústria de la pesca es viu de la fauna que hi ha dins del llac, i finalment el sector del turisme i hostaleria, que també va directament lligat a la disminució de la qualitat de l'aigua del llac, ja que l'atractiu turístic principal és el llac i bé, la qualitat que té aquesta aigua. Després tindríem els reguladors, que seria l'Elisonàbria, i finalment els altres actors serien mitjans de comunicació, corromputs per el grup dels promotors, que bàsicament el que els interessa és que es tapi tot aquest escàndol. I després tindríem el laboratori limnològic de l'Elisonàbria, que com han explicat les meves companyes anteriorment, són aquests que blanquegen resultats i falsifiquen els experiments que es duen a terme. Un cos aquí també són corruptes, corromputs pel grup dels promotors.